aconsegueixen o no? Sí. Quan vam escriure, els nens tenien por de la persona perquè era diferent, perquè no sé, feia una mica de por i doncs, era per posar per remarcar que no era blanc i negre, era diferent, no era res. Fantàstic, jo crec que una vegada més és molt coherent l'obra. Sí. De gener de 2024. Era una nit freda. Tot just acabo de llevar-me i ja se sent xivarri a baix al carrer. La Paula era una dona que tenia 20 anys. Són les 8:15 acabades de tocar. Ja fa uns quants anys que a la ciutat d'Olot hi ronda un misteri. Un grup d'amics dirigeix una festa en una plaça anomenada PDP. Lluc, Roger, Joel i Miquel vivíem a les afores d'Olot. Portaven una vida. Tot comença quan dos joves de 18 anys, l'Emília i l'Alexander, van haver de marxar a Alemanya. Porto molta estona caminant, o això crec. Em vaig despertar, vaig mirar l'hora i vaig sortir corrents de casa. Ajuda, ajuda! Vaig cridar tant com vaig poder, però sense rebre cap resposta. In a crowd, just a stranger in a room. Wanna change your colors just for the night. With no word of it following you home. No word of it following you home. No word of it following you home. No word of it. Just a stranger in a room. Tonight I fell for the other guy. If someone I wanted to know. Cause here, under the blue clouds, there's always someone I want to know. With no way of it working back home. No way of it working back home. No way of it working back home. No way of it. And I don't wanna waste my time on an unfamiliar ride. Been looking in from the outside. Are you coming? Sí? Oh, ha quedat aire dintre. No passa res, després el traiem. Vale, i ara seria això, a tope, supermoll. Jo ja... A tope o què? Aquest metro quadrat aquí dalt a tope. Però... Deixeu deixar la meva esposa. Els avions que volen en silenci damunt un mar de nígols.
amb tu de dins, blanca de llumes de matins. Un vaixell tornava cap a Egipte, en el canal de Suez desposaria loco jo de por de serir. Més avions miraven en silenci davant un